Sant Julià de Lòria és una parròquia molt dinàmica turísticament, especialment pel que fa al turisme esportiu, el turisme de lleure en totes les seves vessants, i darrerament, aquests anys, ens estem posicionant internacionalment amb diversos esdeveniments. Que fa el sector cultural, gràcies a la implementació de 4 universitats, ens ajuda a dinamitzar el sector educatiu, alhora que també ens ajuda a dinamitzar el teixit econòmic de la zona. Veniu, sigueu benvinguts. Endinseu-vos en aquests mosaics obra de l'artista el padre Marco Ivan Rubnik. Contempleu, deixeu-vos sorprendre. Vine i viu aquí la teva espiritualitat. Gaudeix d'aquest espai sagrat. Aquí podràs viure el pas de la història.